En un partit molt igualat, el Club Futbol Sala Muniz 99 va caure per la mínima contra el Gavà. Els visitants van començar millor, mostrant-se agressius en atac i obligant a intervenir el porter molinenc, Víctor San Martín. Tot i això, Marc Montaño va tenir l'1-0 a les seves botes, però el pal ho va impedir. Era el Gavà qui s'avançava mitjançant un llançament de penal. El Molins va reaccionar i ho va fer bé, millorant el seu joc per moments. Sergi Areny assistia a Àlex Sánchez-Ajo per fer l'empat a 1. I després de l'empat, el Molins capgirava la truita. En una bona acció d'estratègia, Àlex Sánchez-Ajo aconseguia el seu segon gol del partit i posava els molinencs per davant. Els entrenats per Chema Redondo arribaven a la mitja part després d'haver fet el més complicat, remuntar el partit. L'inici de la segona part va ser fatídic pels interessos molinencs. En un córner, Javier Tamayo rematava des de la llarga distància i feia l'empat a 2. Minuts després, Antonio González, en una gran jugada individual, avançava el Gavà per fer el 2-3. Tota la feina feta durant la primera part quedava en un no-res. Amb el resultat en contra, el Molins va intentar tornar a remuntar amb Àlex Sánchez-Ajo jugant de porter-jugador. Els molinencs van disposar de més d'una ocasió de gol, però no van acabar de definir. L'equip també es va veure desgastat físicament i el Gavà ho va aprofitar per adormir el partit. Amb tot, el Molins va caure per 2-3 en un maig on va fer el més difícil, remuntar, però es va veure castigat fins quedar-se amb la mel als llavis.